exemple, aquests nois, obra, teníem aquesta pixelada, persones, aquesta. Això de les distorsions, si jo no tinc seleccionat cap part de la imatge, m'afecta tota la imatge. Jo ara, per exemple, tinc aquesta foto aquí, però no he seleccionat cap part, la tinc sencera. Llavors aniria a filtres, distorsions, i jo, per exemple, li puc dir, jo què sé, onades de mar. I em queda distorsionat tota la imatge. Però jo el que puc fer també, ara li he dit que no ho volia, només distorsionar una part. Per exemple, imagina que només vull distorsionar la cara d'aquest noi. Doncs agafo només aquesta part d'aquí i dic el mateix, filtres, filtres, distorsions, i jo què sé, li torno a dir onades de mar i només distorsiono una part. O sigui, depèn del que si seleccionem tota la imatge, distorsiona tota la imatge. Si agafem una part de la imatge, distorsiona només una part. D'acord? Quan li dic d'acord, ja està. Ho podeu fer a imatge sencera o una part de la imatge, com vulgueu. Llavors també el de sempre, fitxer, anomena i exporta, ho guardem i ja ho tindrem. I li canviem el nom, amb distorsions. Aquí n'hi ha moltes de distorsions, filtres, aquí hi ha distorsions, hi ha moltíssimes. Us en mireu unes quantes i llavors trieu, d'acord? A més li puc posar una distorsió sobre d'una altra distorsió, d'acord? O sigui que puc d'aquí deformar la imatge com vulgui. Us en mireu unes quantes i en trieu alguna.